Jo els primers records que tinc d'aquest barri és que estava tot molt poc edificat i tot eren horts i tot eren camps i tot era d'això, perquè miri, aquí al costat, aquesta casa va ser la primera que es va fundar aquí aquest carrer, perquè llavors hi havia el meu tatarasavi, que això tot eren camps i eren d'una família que en deien a Can Sadurní, que quan te donaven pels horts i per les terres, et donaven un quarto de gallina. I llavors, escolta, quan es va poder censar i tot això, llavors ja ho van redimir tot això, però mira si parlo d'anys de tot això. I això doncs eren camps. I llavors a partir d'aquí, el meu avi va dir, podríem fer, el meu besavi, el tatarasavi, podríem fer una casa aquí. I al costat hi havia el cosí. Hi havia un cosí. I llavors diu que va dir, doncs mira, Joan, si tu la fas, Jaume, si tu la fas, jo l'enganxaré amb la teva. I llavors a partir d'aquí es van continuar fent cases. Però la primera casa que es va fer d'aquest carrer Sant Francesc va ser aquesta casa. Aquesta casa data de l'any, fa quasi 200 anys que està feta. I llavors les cases es van anar fent una al costat de l'altra, vull dir, com aquesta casa d'aquí al costat, i van continuar tot aquest carrer de Sant Francesc. Aquí, com ne deien abans, en deien a Cal Profecies. Abans, molt abans, perquè diu que el meu besavi, o ja no sé quin, explicava les profecies de Sant Vicenç Ferrer. Sant Vicenç Ferrer, diu que explicava i li va quedar, imagina't, li va quedar Cal Profecies, que en acabat ja es va dir Cal Amàlia, perquè la meva besàvia es deia Amàlia. Es deia Amàlia, la meva besàvia, però li va quedar, vull dir, Cal Profecies, sí. I encara hi ha vegades que diu, no, ara ja no m'ho diuen, però abans, quan era la Montserrat de Cal Profecies, jo deia, no vull que em dieu de Cal Profecies, dieu-me de Cal Amàlia, coses de poble, Quan jo vaig néixer aquí, hi havia el meu avi i la meva àvia. El meu avi va morir molt jove, que va morir d'això que ara en diem, bueno, d'un infart, no que ara en diem, doncs d'un infart, i la meva àvia. I llavors aquí van continuar el meu pare, la meva mare, que la meva mare ja va néixer a aquesta casa, i en acabat la meva mare i el meu pare van tenir els dos fills, que sóc una servidora, i el meu germà. El meu pare era paleta, i la meva mare de les feines de la casa. Aquí tothom ho era d'amic, anem a dir, perquè esclar, llavors nosaltres, jo em recordo molt que nosaltres d'aquí del barri sortíem a fora, al carrer, i a la tarda, cap al tard, ens ajuntàvem i tot. Hi havia dos bons veïns, que un era el pare de la Maria de Cal Ferrer, de la Milà, i després hi havia un que li deien el Panxito. Jo era una nena, això, i anava amb ells, que anàvem aquí baix, a Cal Panxito, allà davant, això, i em deien, jo era un criu, i em deien, el Panxito, aquest senyor, em deia, nena, tu has de dir que aquesta casa, que això és la Barceloneta. Sí, ja ho sé, que és la Barceloneta, li deien Pepet, ho sé, però digues la Barceloneta sense aigua. Tu has de dir la Barceloneta sense aigua. Coses d'abans, i em deien això, tu has de dir la Barcelona. I una altra cosa, i digues que és el barri de les Tranyines. Això em feien dir el barri de les Tranyines, que abans no hi havia una llum, una trista llum allà a la cantonada, que no cremava quasi mai. No cremava quasi mai aquesta llum de la cantonada. I una altra aquí davant a Cal Panxito. I em feien dir, jo era una nena, era petita, i em feien dir això. Tu digues això. Ets del barri, si et pregunten d'on ets, del barri de les Tranyines, i la Barceloneta sense aigua. Llavors, amb les que jugàvem, aquí al costat hi havia la Conxi, aquesta noia que ara viu a Gavà, que és molt més jove que jo, i llavors jugàvem molt, després hi havia molt amb nois, perquè hi havia més nois. De nenes aquí no n'hi havia gaires. Hi havia el Ramon, el pare del Benages. I llavors hi havia aquest que dic, el Josep de Cal Panxito, que era de la meva edat, ens portàvem poc, el Carlos de Cal Petit, que és el marit d'aquella noia de la Lídia. Més aviat hi havia nois que noies, Aquí per jugar la Maria Soledat,
que era aquesta germana d'aquest del Ramon. Sí, jugàvem a vegades, jugàvem a pilota. Més aviat ens reuníem aquí tota una colla i llavors ens parlàvem de coses d'escola, que anàvem a l'escola i coses d'aquestes. Com a jocs, jo de nenes, no? Més aviat era tot eren nois. Ui, a la riera, i tant. Aquella riera de Can Térmens que passa així, i tant. Ves, quan plovia, doncs anàvem a la riera d'això, sí. Sí. Una vegada el meu germà va anar a la riera, que hi havia, en deien, unes passeres que anaven cap a Can Térmens. Hi havia com uns pilars i d'això, hi havia unes passeres que anaves cap a Can Térmens. I una vegada havia plogut una barbaritat i aquelles passeres anaven a l'aigua. I el meu germà i el Jaume, vull dir, el Jaume, el Tutusaus, això no és, això el meu germà, i els buscaven per tot arreu, i resulta que eren a veure si podien passar les passeres allà, que l'aigua se'ls haguera pogut endur, imagina't. Que quan van arribar aquí jo me'n recordo que els hi van fer perquè, esclar, van rebre de valent. Nosaltres anàvem a les monges i quan baixàvem, la riera de Caldemetrio passava d'aigua però plena. I nosaltres baixàvem, sortíem de col·legi i anàvem amb la Núria, Tornamorell, la germana, que també va morir en un accident, la Tresina, la Tresineta, jo, que totes érem de la Barceloneta. I bueno, la Núria era una mica xapada pelante, era tremendota la Núria i tot. I hi havia glaç, en tota la riera hi havia glaç, però dos dits de glaç, i passaven per sobre del glaç. I ella havien passat totes i ella havia sigut l'última de passar-hi, i ella se li va desfer el glaç i no vegis que va caure dintre la... Bueno, llavors, xopes cap a casa. Ja ens venien a buscar la mama, ja ens venia a buscar la Francisca, la mare de la Núria. Ja ens venia a buscar però què ha passat? I la Núria anava a xopa perquè va caure dintre la riera. La riera se li va trencar el glaç, com que nosaltres ja havíem passat. I llavors, escolta, no vegis. A l'escola de les monges, les dominiques de l'Anunciata. D'aquella època jo recordo, tinc molt bons records, que ens van ensenyar i tot plegat, i vaig anar fins que ja teníem nòvio. Bé, n'hi ha que ja no hi són, clar, però n'hi ha que ja ens portem, mira, amb la Pilar de Can Tomàs, la Pilar, ens portem un mes. L'Assumpció, la Campamar, també la Núria, Tornamorell, anàvem d'això. La Margarita Tutusaus, i el diumenge anàvem a jugar a les monges. A l'hivern ens ajuntàvem totes les nenes, tot un grup de nenes, i anàvem a jugar a dintre el col·legi, a jugar parxís, a jugar cartes, passar el diumenge a la tarda, perquè no hi havia res aquí, passar el diumenge a la tarda. I a l'estiu anàvem a jugar a baix, que hi ha una glorieta molt gran, aquella glorieta, a fer voltes per allà, aquella glorieta i tot això. I llavors, doncs, esclar, fèiem gatzara. I nosaltres ja teníem una colla de nois que ja anaven una mica, es posaven allà al Reixat, que el Jaume ja treballava a Barcelona, i es posaven allà al Reixat i fer soroll. Clar, ens sentien amb nosaltres, que llavors també fèiem soroll perquè teníem 15-16 anys. I clar, i teníem una monja que era bastant carca, bastant. I clar, nosaltres fèiem soroll, com que ja sentíem els nois que ja feien soroll allà també, fora al pati, tot plegat, per fora. I tocaven allò, les branes, tot això, i nosaltres, unes risses i tot. I la monja, que teníem una monja que es deia l'hermana Lourdes, que jo, de fet, només vaig tenir l'hermana Lourdes i l'hermana Teresa, i la Madre Concepció. I quan sortíem aquesta hermana Lourdes era bastant, sí. Quan sortia ens deia, la primera cosa que ens deia, me parece que estos chicos que vais tienen las manos muy largas. Hermana Lourdes. Me parece que estos chicos que vais tienen las manos muy largas.
I tot plegat no res, perquè vull dir, ells s'esperaven a fora, en Capat ens acompanyaven o això, però res, perquè no hi havia res aquí a Begues. Bueno, a vegades anaven, feien cine, que el feia aquell el Sant Romà i la Maria Grau, feien cine i a vegades anàvem al cine. I ells llavors venien, però bueno, res, coses de... Esclar, ells eren més grans. Jo, si tenia 15 o 16 anys, amb el Jaume ens en portaven 4 i mig. Doncs, però aquesta monja, sí, ui, era molt carca, sí. Anàvem a l'església, a l'oratori, perquè de misses, tant totes les que vulguis, el mes de Maria, el mes el mes del Sagrat Cor, tots els mesos, tants com n'hi havia d'anar a missa, i a mes de Maria el Rosari, i tot. I la Núria, i anàvem a la capella, de dalt que hi ha la capella, no la capella, la església, no, a dalt hi havia l'oratori que en dèiem, una habitació molt gran que tenien, hi havia l'oratori allà, a la capella. I ella, que sempre duia calés a sobre, que llavors què? Anava a buscar, allà a Cal Sastre, anava a buscar xupa-xups. Quan érem allà, d'amagat, llavors ens donava un xupa-xup, compte tu, un xupa-xup. I llavors, esclar, la monja ens veia perquè fèiem, esclar, rèiem, perquè, compte, per això un xupa-xup, ai, mare de Déu, llavors la monja ens ho veia i llavors copiaré 500 veces, no hablaré en el oratorio, no haré el tonto en el oratorio. Bueno, ja hi estava anant, la mateixa monja, l'hermana Lourdes. Doncs, escolta'm, i ella, ella se n'en reia, ens donava, ja ho feia expressament, perquè ens donava un xupa-xup, nosaltres fent el tonto, ja com, fent el tonto, com, clar, érem joves. I llavors ja estava, escolta'm, ja ens tenia l'hermana Lourdes liada, que ja ens deia prou. Es feien anar mitjons llargs i espavilats si no anaves amb mitjons llargs, per anar a classe. Llavors ens feia copiar. Ens feia copiar de vegades, quantes vegades allò, tantas veces no hablaré en la capilla o no hablaré o pondremos calcetines. Era molt dura, sí, era molt dura. No ens ensenyava perquè, vull dir, estava molt per d'això, però es fixava molt en les coses i tot, i era molt... Això és igual que amb els rectors també, que nosaltres vam fer la comunió i n'hi veia una que... mossèn Enric, que va ser el primer any que vam fer la comunió amb aquest rector. I esclar, fèiem la comunió i anàvem a doctrina, que deien ells, a catequesis i tot això. I n'hi havia una que no viuen aquí ara, però que era molt maca, vull dir, jo m'era molt amiga amb la Maria García Carrasco es deia, i no se sabia mai la doctrina, perquè no se li deia Carrasco! Però amb un gènit, amb un mal gènit, mi deia Carrasco, ven aquí, Carrasco, ven aquí, ponte a la primera fila. Jo vaig estar molt malalta d'un panelló infectat. Se'm va infectar un panelló, que tenia 17 anys. I vaig estar molt fumuda. Hi havia el doctor Molins, un doctor Molins. I el doctor Molins, llavors es havien mort 2 nois d'aquí, un d'aquí la Barceloneta, el Noé, l'Antonieta Noé, i després un altre, el Motis, es havia mort, el Carles Motis, i un altre que es deia Miquel. I el doctor Molins, i jo, esclar, estava amb una febre molt... I els meus pares, el meu pare, va anar a buscar el doctor Molins. I aquest doctor Molins, com que es havien mort aquells altres, diu, aquesta nena té tètanus. Segurament que tindrà el tètanus, ja podeu anar a buscar. Van anar a buscar, perquè clar, aquí no hi havia res, van anar a buscar a la farmàcia, no hi era. I van anar a Gavà a buscar suero de tètanus. Suero de tètanus. Però resulta que el doctor Molins em va posar tanta quantitat que llavors vaig quedar paralitzada de les cames. Vaig quedar paralitzada, no podia caminar. Sí. Esclar, ella es va espantar perquè com que li havia passat això amb aquests xicots i això amb aquesta... Llavors vaig quedar jo paralitzada de les cames, que sí, em va el dolor, però llavors em deien, fes anar a les cames. Jo no podia fer anar a les cames. Me'n vaig anar a Barcelona, que la meva mare tenia
tenia una cosina germana que ens feia molt i tot, hi havia l'oncle, que aquest oncle era fill d'aquí aquesta casa, i llavors me'n vaig anar allà i allà anava pues, a l'hospital clínic, que aquesta senyora era una de l'hospital clínic i llavors me'n vaig anar allà que feia exercicis i tot això, per les cames, vull llogar les cames i tot això perquè les cames no m'anaven. Doncs m'hi vaig passar 3 anys, fins se'm va retirar la regla i tot, vull dir, tot. Llavors hi havia el Josep de Calferrer, que ja és mort, l'Alejandro, que encara és d'això, el Fernando, llavors el Ramon de Can Martí, que ja també és mort, el meu home, que ja treballava a Barcelona, ell ja treballava a Barcelona, però els caps de setmana pujava. I érem tota una colla que ja més o menys, el Tomàs, que es va casar amb la Pilar, vull dir, el meu home que es va casar, ens vam casar també amb mi, i l'Assumpció de la Torre, anàvem tota una colla, que llavors ja començaven a fer cine, allà al Goula. I bueno, llavors anàvem el diumenge, si feien un cine, anàvem al Goula a mirar alguna pel·lícula, perquè abans havíem fet de cine allà al Xupluc, allà havíem fet cine, que és quan se'n cuidaven el Sant Romà i la Maria Grau, sí. I en acabat em van fer aquí d'això, sí. Anàvem al Colmado, tota una colla, la Mercedes, aquesta que dèiem de Cala Matilde, anàvem al Colmado els 3 mesos d'estiu, quan venien els senyors que deien. Quan venien els senyors, llavors ens n'anàvem al Colmado els 3 mesos d'estiu, despatxar al Colmado. Quan arribaven els senyors, que eren per allà a mig juliol, i marxaven allà quasi a finals de setembre, que llavors ja començaven els col·legis i tot això. Jo llavors ja anàvem aquests mesos al Colmado i prou. Hi havia moltes coses que ho havies de posar, era molt diferent d'ara. Hi havia el Jaume, el de la Conxita, que sempre a mi em tenia molt de... perquè és que era joveneta, jo era la més jove d'allà del Colmado i em tenia molta apreci. I va, nena, va, a vegades arribaven de Vilafranca, de comprar amb la camioneta i així, i jo em deia, ara que arriben ara haurem de col·locar tot el gènere i això. Deia, no home, no, que allà a les 5 quan tornareu, que això era l'estiu que tancaven, a les 2 es tancaven fins a les 5, i llavors deia, no home, no, que ja ho col·locareu quan tornareu, perquè la que estava molt a casa era la Mercedes, i em deia, jo encara, esclar, no tenia tanta experiència, ella ja era més gran i tot, jo em posava a escombrar i deia, no, tira, que ara vindran els de Vilafranca, el Jaume, i ens farà col·locar tot el gènere, anem que ja el col·locarem a la tarda. I el Jaume ens deia, bueno, va, aneu, que a la tarda ja ho col·locareu. Vam començar a ser nòvios quan jo em vaig quedar aquí i el Jaume ja treballava a Barcelona, però llavors pujava el cap de setmana i tot això, i vam començar a ser nòvios, anar junts i tot plegat. Ell pujava els caps de setmana i jo m'estava aquí festejant. Llavors ell venia aquí baix, perquè ell vivia allà dalt a la rectoria, allà a la vora els Padres, i llavors venia, bueno, a festejar. I venia aquí. Sí, em vaig anar a Barcelona a viure. Però, esclar, llavors la infermera que em portava així ens van dir penseu-me al cap, i no, perquè tu encara a Montserrat no estàs prou bé. I jo arrel d'això, tota la vida no he tingut gaire salut mai, Sempre he tingut coses. Sí. Però llavors vam estar uns anys, teníem el pis, que pagàvem el pis, que era de renta limitada aquells anys, fins que han acabat, que era de la Caixa, els pisos de renta limitada, que eren de la Caixa. Bueno, ves, esclar, al canvi, jo acostumada a Begues i tot, que tenia les amigues i tot, el que passa que cada cap de setmana pujàvem aquí a Begues. Per Nadal, a Begues, totes les festes, per Cap d'Any, i totes les festes de Nadal. A l'estiu també pujàvem aquí a Begues i ens hi estàvem tot l'estiu. I clar, llavors ja de mica en mica es va anar
el canvi va ser diferent, però primer sí, primer ho vaig trobar molt a faltar, la vida d'un poble, o allà que no coneixies a ningú. Me'n recordo que jo deia, tan bé que estàvem a Begues, agafaves l'ascensor i deies bona tarda o bon dia. Res. Jo deia, tan bé que estaves a Begues, que d'això, i deies bona tarda, bon dia, clar, no coneixies a ningú. Jo m'hi vaig acostumar, sí, ara el meu marit no. No, ell era de Begues, ell era de Begues. Però jo en que vaig sí, perquè també vaig agafar amigues i tot, el portar els nanos al col·legi, agafar molta amistat amb una noia de Manresa, que també era de poble, bueno, era de Manresa, i tenia una nena que era com el Jordi, i anaven molt junts i tot plegat, i no, jo soc més aviat d'asfalt que de terreno. Sí, m'agrada Barcelona, m'hi vaig trobar. Em va costar molt, però després m'hi vaig trobar molt bé. I com que els caps de setmana pujàvem aquí, com ja he dit, per les festes major aquí, tot el temps d'estiu. Clar, això vulguis o no, però també ja pensaves el divendres o el dissabte, ja pensaves cap a Begues, quan el meu marit se jubila. I ja haguérem tornat més aviat, però jo li deia, no, Jaume, no, que aquí estem molt bé, però quan ell es va jubilar llavors ja ens vam quedar a viure aquí. Sí. No, llavors em va costar molt jo quedar-me a Begues. Va costar molt. Jo, quan veia que es feia fos, perquè esclar, jo vam marxar al setembre, vam marxar al juliol, i allà al setembre, quan el nano començava el col·legi, la universitat i així, llavors ens n'anàvem cap a Barcelona. Esclar, llavors, escolta, la feina del meu home no li anava massa bé i tot plegat, i llavors quedem a Begues, i bueno, i aquí estic. Perquè va ser una cosa que quedem a Begues, però llavors em va costar a mi quedar, perquè el Jordi es va quedar a Barcelona, al pis, es va quedar ell a Barcelona, i feia fos tant d'hora, i deies, mare meva, i aquí què fas, que no veus ni una rata, no veus a ningú ni res. Jo llavors ja m'havia adaptat a Barcelona, em va costar, Del Begues d'abans al Begues d'ara tot està molt canviat, esclar. Els carrers, tot. Perquè, esclar, abans sorties i ara les amistats o les amigues o tot, cadascú va al seu aire. Ha canviat tot molt, s'ha de reconèixer, el temps va evolucionant i tot va canviant. Però abans aquella cosa que hi havia dels pobles, s'ha acabat tot això. Hi ha moltes coses que abans no hi havia res, aquí aquest poble. Clar, abans hi havia molt poca cosa, o res.